Felicitacions. Felicitacions als centenars i centenars de voluntaris que han fet possible que avui 23.000 mataronins i mataronines hagin pogut exercir un seu dret històric, el dret a l'autodeterminació, el dret a decidir quina mena de nació volem. Felicitats, primer, per tant, als voluntaris. En segon lloc, felicitats als 23.000 mataronins que han pres l'opció voluntària, que han fet l'esforç, que s'han traslladat a una mesa i han decidit votar. Votar una opció pel sí o una opció pel no, però han exercit un dret que és nostre i que ningú ens el podrà treure. Felicitar-nos també perquè hem situat Mataró al punt de mira dels mitjans de comunicació. I ara sí, companys i companyes mataronins, hem situat Mataró en un punt positiu, en un tema positiu, i hem deixat enrere tots aquests temes que darrerament han situat Mataró en conflictes interns. Hem situat l'independentisme, el dret a decidir, la participació, la democràcia directa en el punt de mira institucional i participatiu del conjunt de la nació. Per tant, som un referent arreu de la nació, som un referent organitzatiu, som un referent democràtic i de participació. Per tant, ens hem de felicitar. Felicitar, per tant, a la gent que s'ha mobilitzat i al conjunt de la ciutadania que ha participat. S'ha enviat un missatge molt clar, un missatge que diu: volem començar a construir la nació catalana segons la nostra realitat i des de la nostra perspectiva. Ja en tenim prou que des de l'estat centralista espanyol ens maneguin i desmaneguin segons els seus interessos. Ja n'hi ha prou que un tribunal constitucional es creguin, perquè s'ho creuen, perquè no tenen el dret, es creguin que tenen el dret a decidir quina mena de nació som. I és hora que els diguem als nostres representants polítics que el que volem, d'una vegada per totes, és crear la nostra pròpia legalitat. I que aquests representants polítics facin cas a la nostra realitat, que la nostra realitat i la nostra legalitat ha de ser la legalitat arreu del món, que reconeix el dret a l'autodeterminació dels pobles. I demanem d'una vegada per totes que la independència es posi en el full de ruta i que hi hagi una unitat estratègica del conjunt dels partits catalanistes que apostin d'una vegada per totes per la independència. Moltes gràcies.